Els comerciants telefonen primer al seu objectiu i obtenen tota la informació. Abans de citar-se amb els clients ja saben que és una parella de pensionistes jubilats, sense fills i amb la vivenda al seu nom. En presentar-se a casa comença una campanya comercial molt agressiva. Ofereixen este dispositiu de magnetoteràpia, amb matalàs inclòs, per a tractar des de l'artrosi a la sinusitis o les arrugues facials. Després fan signar un contracte a aquestes persones grans. En este cas, el joc complet costa 4.600 euros. Tenen 7 dies per a provar-lo. El problema ve quan canvien d'idea i volen tornar el producte. Això no fa res. Mal ser igual o pitjor. Vostès volien tornar-ho i l'empresa no... No, ella m'ha dit que ni pensar-ho. I ell va dir, sí, t'emportaràs l'alfombra eixa i més tot. L'Ajuntament d'Ontinyent ha rebut diverses denúncies i alerta els veïns. Es senten un poc enganyats. Realment venen sentint-se un poquitiu, no sé, o que han firmat en un moment d'estos que s'han convençut i després realment han vist que no és una compra o que bé volien fer o tal. Entonces nosaltres alertem que vagin en compte. L'empresa, amb seu a Massanassa, també ha fet esta campanya a altres pobles com ara Xirivella o Atzeneta d'Albaida, on s'han rebut denúncies de consumidors.